Vale. A més, estem d'aniversari perquè el calendari fa 20 anys. S'està publicant des del 2001, perquè degut a la desigualtat, a l'androcentrisme de la nostra societat patriarcal, encara les dones restem moltes vegades invisibilitzades, com a bueno, actrius secundàries, poc reconegudes, i el protagonisme social es reserva als homes. Fer 20 anys d'un instrument com és el calendari de les dones i que tingui la repercussió a la nostra ciutat que ha tingut durant tots aquests anys i la bona rebuda i la bona acollida no és algo fàcil, les idees es van esgotant, són moltes dones les que han estat visibilitzades en aquest instrument, un instrument de visibilització que, com bé sabeu, nace a la par quasi de les concejalies d'igualtat. Pensar que los ayuntamientos democráticos, cuando empezamos a asumir competencias, una de ellas en la que nos centramos es precisamente hacer posible y conseguir la visibilidad de las mujeres y al mismo tiempo, pues esa mochila que llevamos de desigualdad, no reinterpretarla desde un punto de la victimización, sino al contrario, de empoderamiento y de compromiso de las diferentes instituciones para hacer posible precisamente los cambios necesarios. La verdad es que yo soy de Santa Coloma, para mí es un orgullo ser policía local de Santa Coloma, y bueno, no sé, yo llevo 23 años en el oficio ya, y mi compañera, la más veterana de todos, que lleva 30 y 38. És el meu problema, que és un món que si ja de dia és complicat, de nit encara molt més. Que et trobes, per exemple, en el meu cas com a DJ, que jo torno a casa sola cada dia a les 3, a les 4, a les 5 de la matinada, a por. M'agradaria que això s'acabés ja definitivament, que jo pogués tornar a casa sense por i en la meva llibertat que torna un home. Porque, por ejemplo, las mujeres tenemos más templanza a la hora de una situación. Sabemos actuar de otra manera diferente. No quiero decir que mis compañeros no, pero tenemos más templanza, más control, actuamos diferentes. Y bueno, y para que vean que, bueno, que la mujer no tiene miedo, que sí que podemos salir por las noches sin miedo y que todo está bien. Que somos capaces de todo, que por hecho de ser mujer no tienes por qué tener dificultad para nada. I el cas és que era que, bueno, nosaltres teníem la intenció de que el calendari servís com a una eina per tenir en la memòria totes aquestes dones i dignificar la seva feina i visibilitzar-les, bàsicament. Guapa! Let's make it must be mischief.